per donar el tret de sortir d'aquest programa que es diu Parcs i Biblioteques Naturalment, que té la voluntat de ser un programa que avui s'inicia però que tingui un llarg recorregut en el temps, doncs hem fet una acció simultània a 9 biblioteques del Maresme, no? I que es diu Dibuixar un parc. I llavors consisteix en que hem fet una parella a cada biblioteca d'un il·lustrador i un narrador. Hi haurà tres moments diferents, explicaran una de les rondalles que hi ha en aquest llibre. Després explicaran també una rondalla que sigui significativa per l'autor o per l'il·lustrador i que també tingui doncs, el medi natural com a fil conductor. I finalment doncs, fem una proposta de que siguin els nens i nenes que participin en l'activitat, que puguin construir ells mateixos una història, no? I que anirem il·lustrant plegats. El que volem és que els ciutadans i ciutadanes del Maresme coneguin millor el seu entorn natural, sàpiguen gaudir-lo, sàpiguen lo important que és tenir aquests espais naturals tan a prop, no? I conservar-los i gaudir-los d'una manera sostenible. Perquè és un germen del que ha de ser, ens imaginem, les companyes de biblioteques i els de parcs, en el futur. D'aquí un any, potser això ja serà estès com a taca d'oli a diversos parcs i a diverses biblioteques de la província de Barcelona, no? Perquè, naturalment, biblioteques i parcs, que són les dues xarxes més potents que té la Diputació, aquesta institució centenària, doncs d'alguna manera hem de confluir en aportar la cultura al territori i aportar la natura als municipis. És que és això, és que naturalment hem de treballar plegats, no hi ha més. Vam proposar, jo crec que això ho comencem avui, comencem a, també, és una de les mostres que tenim, que aquesta relació entre serveis, no? I aquests dos, a més són dos dels serveis més importants que té la Diputació de Barcelona, que són els parcs naturals, perquè ocupen bona part del nostre territori, i les biblioteques, les quals en tenim 126, i 10 biblioburos, que també arribem en el 98% de la ciutadania de la nostra demarcació, poguéssim col·laborar amb alguna cosa que ja ho fèiem, però que aquesta col·laboració que ja teníem fos molt més activa i que fos molt millor, per dir-ho d'una manera, no? I es va presentar aquesta ocasió d'aquest programa, no? Dels parcs i les biblioteques naturalment, perquè les dues coses jo crec que són prou importants, no? Tot com he repetit, no? Els parcs són bona part del nostre territori i les biblioteques és on hi va més gent. Tenim 2.600.000 usuaris de tota la xarxa de biblioteques de la demarcació de Barcelona. Imagineu-vos si les biblioteques són importants en aquest país. El que passa que segurament no en som conscients. Pues, el que fem avui aquí és posar en valor això. Crec que és una manera diferent d'apropar-se al públic amb aquests espais naturals. El que hem fet és buscar 25 rondalles perquè a través dels 12 parcs naturals que estem gestionant, el públic, jo m'imagino molt el públic familiar, els nens amb els seus pares, que puguin llegir aquestes rondalles, les puguin escoltar perquè les tenim a través de la pàgina web, les puguin, això com deia, treballar a casa, disfrutar-les i després apropar-se al parc on han nascut aquestes rondalles i aquestes llegendes i poder-les viure, poder-se apropar amb aquell doll d'aigua o amb aquella ermita o amb aquella casa que diuen que està encantada.